Bon dia. Gràcies per convidar-nos. Us explicaré una mica una història, diguem-ne, que bastant accelerada, bastant ràpida, que hem anat doncs, tenint ocasió de tirar endavant els darrers anys. Abans em deia Cristina que no cal que us expliqui què és la transició energètica. Això està bé. Però sí que volia fer un apunt, que segurament és una reflexió que també haureu fet, que no hi ha només un tipus de transició energètica. Hi pot haver diferents models de passar d'aquest sistema energètic que tenim ara centralitzat en mans de l'oligopoli i basat en energies no renovables i contaminants a un camí que fem per anar a l'altra punta, que és un model basat en energies renovables, segurament descentralitzat, i que ens obre moltes oportunitats, però això no vol dir que ho tinguem fet. Al contrari, tenim l'oportunitat de que si ens ho correm podem aconseguir canviar moltes coses. Però l'apunt, el contrapunt, és que si no ens ho correm, si no som capaços i capaces de fer passos en certes direccions, podem seguir tenint un sistema renovable, sí, però controlat igualment per l'oligopoli i segurament bastant també centralitzat com ara. Podem pensar doncs, en un sistema de renovables local, molt distribuït, molt repartit, molt a prop de la gent consumidora, però també podem tenir un sistema renovable basat en grans plantes fotovoltaiques, eòliques, d'hidrogen o el que sigui, que segurament a més estaran a l'Aragó, a Castella o allà on sigui, lluny de casa, amb grans línies d'alta tensió, grans plantes industrials de bateries o de d'acumulació mitjançant hidrogen, i això serà una transició energètica que climàticament doncs, serà positiva? Doncs hem de dir que sí, però des d'un punt de vista social i econòmic no hauran canviat gaire les coses. És un apunt que segurament heu reflexionat, però que a mi m'agrada fer perquè no hi ha un sol model de transició energètica, però sí, en canvi, una finestra molt important d'oportunitat per canviar moltes coses. I aquí és allà on entrem. No? Tenim una oportunitat no només de fer aquesta transició des del punt de vista energètic i climàtic, sinó també doncs, de guanyar àrees d'apoderament social i segurament també doncs, d'anar amb un model, per suposat, molt més democràtic i plantejant-se qüestions com la que tenim avui sobre la taula de decreixement, no? De canvi d'hàbits, de moltes coses que ja no només dependran com evoluciona el sistema, sinó com doncs nosaltres l'anem construint. Per tant, molta feina a fer, és un repte, però és una oportunitat. D'acord? Aleshores, en aquest camí d'apoderament social, dic apoderament perquè és com n'hauríem de dir en català, no empoderament, però les comunitats energètiques doncs, és un concepte que de ser una miqueta vaga i de rondar una miqueta per tota Europa s'ha doncs, anat concretant i ha anat arribant també. Les comunitats energètiques com una manera d'organitzar-nos per tirar endavant una sèrie de projectes i per esdevenir protagonistes d'aquest doncs, canvi en una direcció que és molt millor que la que tenim ara i que per tant pot portar molt més a aprofitar aquestes oportunitats de les que parlàvem. Què és una comunitat energètica? Aquí hi ha una certa confusió. Tots són comunitats energètiques, potser també perquè és una mica una paraula de moda, però s'organitza una escala de veïns i posen una fotovoltaica de 5 o 10 quilowatts al terrat o a la coberta, reparteixen la d'això, i això ja és una comunitat energètica. Bueno, sí, i quan hagin fet això, què faran? Bueno, ja està, repartiran allò i ja està. Bé, aquest per mi és el concepte molt més limitat de comunitat energètica. Quan parlem de comunitats energètiques, realment estem parlant doncs, de que en un barri, en un poble, la gent s'ajunti i
s'organitzin amb una associació, amb una cooperativa i agafin la idea de que s'han d'apoderar, han d'agafar protagonisme per tirar endavant doncs, projectes de generació elèctrica, segurament de generació tèrmica, de mobilitat, però també de mobilització social, també de plantejar-se nous hàbits, noves maneres de funcionar. Per exemple, la mobilitat és molt clar, però en general doncs, amb tot el que tingui que veure amb el consum energètic. No? Jo personalment doncs, vaig començar a treballar amb això el 2019 a l'Ajuntament de Sant Pere de Torelló. Vaig entrar com a regidor. Allà tenim una central tèrmica que té més de 30 anys i és segurament la pionera segur a Catalunya i una mica més enllà segurament també. I vaig dir, escolta, doncs, aquesta és una bona base per construir una transició energètica local. Anem a experimentar com en un poble de 2.500 habitants podem organitzar-nos, podem fer coses i podem planificar aquesta transició energètica local. Hem de fer números, hem de fer comptabilitat energètica i mediambiental per veure en quin punt d'aquest camí estem i al mateix temps anar desenvolupant formes, maneres de veure com fem això. L'organització sí, però també doncs, de solucions tècniques, de solucions financeres i de solucions legals. Vull dir que és un conglomerat de coses que tot és diguem-ne com un plat que necessita amb molts ingredients que havíem de posar a l'hora. No? I en aquest camí que vam començar el 2019 doncs va aparèixer la necessitat de tirar endavant alguna comunitat energètica local, no només era cosa de l'Ajuntament, diguem-ne. No? I després d'analitzar una mica doncs, les experiències que hi havia a Europa, jo vaig arribar a la conclusió que havíem de tenir una comunitat de poble que podia ser una cooperativa de consum, que era el model que més s'hi deia, i que havia de tenir la doble funció, articular, promoure, gestionar projectes de diferents tipologies, com deia fa un moment, i també de mobilitzar, de difondre, d'explicar, etc. Tota aquesta labor més social, que no tenia sentit fer una plataforma de mobilització i una societat de promoció de projectes, que amb la cooperativa podíem fer-ho tot, d'acord? I a partir d'aquí doncs, vaig començar a treballar a nivell local, vam impulsar un primer grup i vam acabar constituint fa més o menys 3 anys la primera comunitat energètica en forma de cooperativa de consum. El que passa és que entremig, quan hi va haver la pandèmia i es va començar a parlar del Next Generation, que aquest era un tema estratègic, un dels pilars estratègics, vaig pensar que havíem d'aprofitar aquesta oportunitat, que potser allò que estàvem mirant a nivell local, si podíem escalar-ho a nivell comarcal, tindria més impacte. I lògicament no es tracta de fer una cosa local molt maca, sinó la idea és que això transcendeixi i arribi el més enllà possible. Ens vam ajuntar amb l'Agència Local de l'Energia d'Osona, aquí hi ha en Pau i la... I vam començar a treballar la idea d'un pla comarcal. També hi havia la gent de Balenyà que estaven començant a pensar en coses d'aquestes i vam dissenyar com un pla comarcal de què havíem de fer per reduir un 40% de les emissions de CO2 lligades al consum final. La ginesta volia dir abans, que no m'ha vingut el nom. Què havíem de fer? I vam començar a identificar diferents actuacions de tipus energètic. També vam veure que podíem, i era molt interessant fer, doncs, altres activitats d'acompanyament, de formació, d'incidència social en pobresa energètica o en col·lectius vulnerables, de promoció econòmica local, etc, etc. I això va ser el planeo. I un dels pilars que vam veure que havíem de fer és posar en marxa cooperatives energètiques locals. A veure, la cooperativa energètica ajunta gent de poble o de la ciutat, després
ens parlarà el Josep Porta de l'experiència Vic, lògicament no és un poble, però clar, estem ajuntant gent que té els coneixements que tingui i que fa un treball purament voluntari. I si després, si l'ambició d'això és realment avançar, això vol dir estructurar projectes, més projectes i inversions importants. Si volem realment aprofitar aquesta oportunitat, ens hem d'enfangar amb els projectes, no només ens podem quedar doncs, en el món, diguem-ne, de les idees. No? I per tant, vam veure que calia un reforç doncs, potser més professional, més organitzat, més sistemàtic, i vam dir quina és la manera de fer-ho. Jo vaig tenir doncs, l'ocasió professionalment parlant d'estar bastants anys en contacte amb Mondragón, les cooperatives de Mondragón, i vaig dir que la solució és una cooperativa de segon grau, una cooperativa formada per les cooperatives locals. I així vam muntar doncs, fa una mica més de 2 anys Osona Energia. Teníem 4 cooperatives que ja estaven plenament constituïdes, Sant Pere de Torelló, hi havia Balanyà, hi havia Olost, hi havia Taradell, i teníem com 15 grups més que des del grup d'en Pau i la Ginesta, la Ginesta encara no hi era, però des del Consell Comarcal van començar a fer xerrades, a mobilitzar gent doncs, en major part dels municipis de la comarca. Ja teníem com 15 grups que s'ho estaven discutint i ens vam reunir els 19, diguem-ne, i vam dir aprovem els estatuts informalment, però esclar, fins que no estigueu constituïts, jurídicament no podeu entrar. Com, bé, és igual, coses aquestes. Vam fundar la cooperativa entre 4 i al cap d'uns mesos s'hi van afegir la resta. I vam començar a treballar doncs, amb demanar subvencions perquè hem de passar una mica per aquest camí per començar a vestir, a promocionar projectes de veritat. I doncs, vam començar sobretot això sí, amb cobertes fotovoltaiques per a autoconsum compartit, però després també vam plantejar alguns projectes de mobilitat amb algun vehicle elèctric d'ús compartit o amb gestió, per exemple, de punts de recàrrega de vehicles elèctrics. I després doncs, es va plantejar algun projecte de camp fotovoltaic doncs, de petites dimensions i també, en el cas de Balanyà, una xarxa de calor i fred, que és una alternativa a substituir les calderes de gas natural o de gasoil a cadascú de nosaltres. I pensem que tot el que sigui col·lectiu, tipus xarxes de calor, en aquest cas, doncs ajuda molt més, accelera molt més a fer aquest canvi que si no hauríem d'esperar una decisió individual de cada família o de cada unitat de consum. No? I per tant, bueno, aquesta és una mica la via que hem anat fent, però llavors algú en aquella assemblea informal va dir els estatuts hem de posar que això és només per la comarca d'Osona? I hem dit, bueno, posem que és principalment per Osona, però obrim la porta doncs, a que s'hi puguin incorporar d'altres. No? Ah, sí, sí, tothom, perfecte. I què ens hem trobat? Que segurament aquí, doncs, com que ens vam ajuntar doncs, un grup de gent en fi, doncs que ja portàvem bastants anys en temes de cooperatives i en temes d'energètics, en el meu cas les dues coses, doncs bueno, vam aconseguir posar això en marxa. Quan hi va haver altres cooperatives, altres comunitats, amb altres pobles, doncs ens deien, escolta, ens podem ajuntar amb vosaltres? I bueno, en aquests moments, per anar acabant, doncs som pràcticament una 50ena de comunitats energètiques a tot Catalunya i doncs hi ha moltes d'aquestes que neixen i diuen, escolta, nosaltres estem engrescats, ja sabem com muntar els estatuts, com crear la cooperativa, però després els projectes què? Quan hem vist que ens podeu ajudar, doncs ens hem acabat d'engrescar. I aquí és una mica la realitat que tenim avui doncs, amb totes aquestes comunitats on intentem donar aquest suport en temes tècnics, en temes administratius, en temes socials, en temes de finançament, o bé nosaltres aconseguim ajuts o aconseguim ajuts, ajudem a les cooperatives a aconseguir ajuts per poder tirar endavant això, i un altre element molt important, que és la intercooperació, que és doncs, ajuntar coneixement
que és que quan algú troba una solució millor que el que estàvem fent, tot això circula molt ràpid entre totes les cooperatives i intentem evitar que les noves cometin els errors que vam cometre les primeres. I aquesta és una mica la idea i la filosofia. És un camí de molta feina, d'un esforç molt gran, però és una oportunitat, és una llumeta que veiem i creiem que és un camí interessant, que si seguim creixent i seguim mantenir-nos i estructurant-nos, doncs podem arribar a tenir, doncs, a ser aquest un agent ciutadà, diguem-ne, dintre doncs d'un nou sistema de transició energètica. Val a dir que la Proencat, que és el pla de transició, parla de comunitats energètiques, però després ningú diu com es fa ni s'acaba de fer. Nosaltres ho estem fent. D'acord? Gràcies. Tenim a Josep Porta, que ens explicarà que el seu projecte de comunitat energètica a Vic. Hola. Bé, doncs, gràcies, Hermen. Ja has explicat tot molt clar. Vicop, cooperativa energètica de Vic, és part d'aquestes més de 40 cooperatives que gestiona Osona Energia Cooperativa, i en aquests moments es troba en fase d'implementació dels projectes. Tenim ja subvencions per fer estudis d'aquests projectes que tenim en ment, de cobertes fotovoltaiques, de mobilitat compartida, xarxes de calor, etc. I justament a final d'aquest mes hi ha una subvenció molt important per cooperatives energètiques, el Templementa, que ens hi presentarem amb 500 kW nominals de instal·lacions fotovoltaiques d'autoconsum col·lectiu i potser també amb mobilitat compartida. Aleshores, com ho hem fet això? Doncs, des d'un principi, a Vic hi ha moltes associacions veïnals que tenien moltes ganes, doncs, de fer alguna cosa en aquest sentit, transició energètica i tots els temes que l'Hermen ha anat comentant anteriorment. I res, ens vam posar d'acord, juntament amb l'ajuda d'en Pau, per tal de que, en comptes de que hi haguessin diverses comunitats energètiques a Vic, centralitzar totes aquestes ganes en una sola comunitat energètica, que finalment va ser, doncs, Vicop. Es va crear fa poc més d'un any, i des de que s'ha creat, doncs, s'han anat fent xerrades, s'han anat fent conscienciació, s'han anat fent moltíssimes coses, fins al punt d'avui, que tenim acords ja amb el Bisbat de Vic, que té moltes tablades, com tothom sap, el Bisbat té sempre moltes... Bueno, molt... Molt power. Molt power, exacte. I també amb l'Ajuntament de Vic estem treballant en una sessió de tablades, que això ja, bueno, és una mica més complicat, però crec que ens en sortirem. I finalment també amb la Universitat de Vic estem a punt de tancar un acord per una sessió d'una instal·lació fotovoltaica que esperem que l'any que ve, ben aviat, ja estigui en funcionament. Per tant, així resumint, tenim això, uns 6 projectes d'autoconsum col·lectiu encarrilats, i en un futur no gaire llunyà esperem que també tinguem un concepte bicing per Vic, que estem treballant també amb l'Ajuntament, amb la instal·lació, doncs, de punts de recàrrega de bicicletes elèctriques per tota la ciutat, lligant-hi la Universitat de Vic, que té 12.000 i pico estudiants l'any, òbviament per la ciutat, i també per els treballadors que tenim diversos polígons al voltant de la ciutat, doncs, que puguin anar a treballar de forma més sostenible. I ja està, així superràpid, doncs és això. Vale, bueno, jo em dic Alfons, soc de l'Observatori del Deute, i junt amb la Cristina i amb la gent d'Osona hem muntat una mica la parada aquesta, no? L'última parada del Volt, no? Que és l'última parada. Es diu comunitats energètiques i de creixement, sí? Recordeu que són les dues coses, no? Les comunitats energètiques que ens han explicat una mica... Perdó, que parlo més lent, sí. Ens han explicat una mica ara, no? Aquests grups humans, no? Que s'organitzen per
intentar contribuir de manera comunitària a la transició energètica amb una diversitat de models molt gran, i el decreixement, no? Que és aquest marc o model econòmic que contesta aquesta necessitat constant del model capitalista de créixer i de produir, no? Béns i serveis que moltes vegades no són necessaris. Sí? Llavors, la parada és una mica com la intersecció de les dues coses. Veurem, perquè fàcil no és. Sí? Focus, el tòtem i fins i tot el fetitge ara mateix de les comunitats energètiques. No? Però una vegada això passa, què? No? I dir que això costa molt d'aconseguir, però una vegada passa això, què? Llavors, intentar escriure o descriure en una guia pràctica què podria portar el decreixement al projecte, però com a projecte polític de les comunitats, era un repte, no? Un repte que ens va proposar Som Comunitats, no sé si tu vols dir alguna cosa sobre això, Roger? Sí? Us prometo que seré breu. El primer que vull fer és agrair sobretot, però sí, al fons que em doni paraula, per poder-vos comentar breument que des de Som Comunitats i des del cooperativisme doncs estem any rere any volent doncs tirar endavant una transició energètica. En aquest cas Som Energia, no? Perquè Som Comunitats sorgeix fa 3 anys d'un projecte d'intercooperació entre diferents cooperatives que decideixen doncs impulsar les comunitats energètiques en el territori. Primerament comencem a territori català amb la voluntat d'anar mica en mica anar veient com podem anar ampliant la xarxa. I a través dels ajuts dels singulars, doncs, a maig de 2023 ens trobem amb la tercera edició, amb el tercer any, i diem, estem avançant, hem fet algunes guies, hem començat a desenvolupar una plataforma per comunitats energètiques lliure amb els valors del cooperativisme, però què està passant? Fem una aturada perquè potser ens estem deixant alguna cosa bastant important, que és la dimensió comunitària, és tenir el context, saber posicionar-nos en el món on vivim, prendre consciència que estem en un món capitalista, patriarcal, i que si no anem més enllà no aconseguirem els diferents escenaris. I un dels tallers, activitats que s'han treballat darrerament va ser la d'imaginem els futurs, no? Futurs impossibles, on comencem a dibuixar, a projectar el futur. I veiem que hi ha diferents opcions. No està escrit encara, l'hem d'escriure nosaltres. I per tant, era imprescindible que la dimensió comunitària i la cultura del decreixement estigués impregnada dins de les comunitats energètiques com a motor i com a gran oportunitat que tindrem per transformar la societat en la que vivim. Ens trobem, comencem a veure com ho podem fer i anem a parlar amb les especialistes i finalment acabem, doncs, xerrant amb una organització que ja porta molts anys, ODG, al fons ha estat fent una feina meravellosa, però no només del fons, sinó tot l'equip de l'ODG que ha estat participant i recolzant i en cada moment. I la veritat és que des de la perspectiva Som Comunitats, que vam creure amb elles, ens hem portat un aprenentatge increïble, perquè l'Alfons us ha explicat sobre una guia que en breus ja estarà a punt perquè la pugueu gaudir, però ha sigut un procés, al fons, que no sé si donarà temps, però crec que el trobo molt interessant perquè com a pràctica de procés col·lectiu és molt, hauria de ser referencial i exemplar per poder desenvolupar també aquest tipus d'accions. Perdoneu, ja està. Moltíssimes gràcies per la feina que heu fet. Estem, ja tenim ganes de que surti el que heu començat a gaudir la resta. I ara, explica'ns. Diria que la guia, que ja la veureu, és una guia molt gràfica, molt creativa, amb un llenguatge molt senzill, dibuixa com una mena de viatge, no? Entre tu et fiques dintre el decreixement, no sé què. Hi ha com a 4 coses importants de destacar. Una és energia, no és energia elèctrica, són coses molt bàsiques, no? Però que molt ha posat-les a sobre la taula perquè també ajuden a obrir els debats. No? L'energia són moltes coses, no? L'energia està pràcticament en tot el que fem en la vida i per tant a vegades quan adoptem una visió molt sectorial de l'energia ens oblidem de moltes coses. Segurament aquí les companyes del sud ens ho recorden constantment. Sí? La segona és que la transició és conflicte, sí? I no ho podem ignorar. Sí? Conflicte intern per quan ens organitzem nosaltres i conflicte amb el poder. Segur que si a sobre agafem i adoptem el decreixement, doncs hi haurà conflicte. Per tant, la guia dona algunes consignes per abordar el tema del conflicte.
El tema també de la comunitat, sí? No sé, molts anys, moltes dècades de desmantellament neoliberal de les nostres teixits comunitaris i ara estem intentant fer comunitats energètiques. Hòstia, és un superrepte, no? Comunitat en un sector tan complicat com l'energia. Sí? Si realment ho afrontem amb la seva significació àmplia, és molt dur, molt complicat, no? Però alhora és el repte, sí? És aquesta transformació comunitària, sabent que les comunitats energètiques no ho han de resoldre tot, però sí que són un pol d'esperança en el que ens podem agafar. I l'última, que està també com manera transversal a la guia, és el propi fet de la tecnologia. Sí? La tecnologia és un tema, no? A totes les societats del nord, no? Amb tradició del modernisme, de la revolució industrial, ens costa, no? Pensar fora de la high-tech. Sí? Llavors la tecnologia és una cosa pues, que ens impregna molt, no? O sigui, l'avenç tecnològic, no? Ens fascina. Llavors, hi ha tecnologies que ens poden ajudar a la transició, però compte en no ser crítiques també en la tecnologia i posar-ho com la solució de tot, això que es diu el tecnooptimisme. No? Llavors, s'ha de fer reflexions sobre la tecnologia. La tecnologia i la tecnologia fòssil ha estat molt associada també al patriarcat, sí? la petromasculinitat, que no sé si coneixeu aquest terme, però bàsicament el soroll, el fum, tot això, no? De lo fòssil ha estat molt associat sempre a la masculinitat. I també hi ha una ecomodernitat, sí? Masculina, que jo sempre l'explico com una anècdota, de que un dia, per circumstàncies, vaig agafar un taxi a Barcelona i va parar un Tesla. Sí? Jo dic, hòstia, poso aquí en el cotxe de l'Elon Musk, no? Com una mica raro, no? Poso la porta, em fico, i clar, el conductor tenia com una... molt ben après el discurs, no? Tenia unes targetes que deia Elegance Green, no? Severo, eh? No, si vostè necessita anar no sé què, jo em portem amb el Tesla. No? Hi ha tot un grup de taxistes que tenien Tesla. Sí? Llavors m'explicava pues això, el baix consum, no sé què... I en una d'aquestes, que tenim a la conversa, el tio agafa ja tret a l'accelerador a tope, no? I jo em poso en els ulls de... perquè sabeu, si té una acceleració brutal. Tesla, no? I el tio em va dir, tot això sí, però encara conservo la conducció esportiva. Eh? I per mi va ser la representació més gràfica del que és l'ecomasculinitat, no? L'ecomodernitat masculina. I clar, això forma part també d'aquesta tecnologia que té potència, no? que té aquestes capacitats que potser necessitem per aquesta transició, no? I que s'ha de qüestionar. Sí. Aquesta seria la quarta cosa que està de manera transversal a la guia i també evidentment parla d'això que segurament vau parlar amb un Roig, que és el tema dels materials crítics necessaris per la transició energètica. Aquí tenim algunes expertes, en el veig de la CUS i tal, però ja està. No, que a nosaltres a l'Observatori ens preocupa molt que es doni per descomptat per el fet de que la tecnologia ha d'ajudar a la transició, no? Energètica del nord, es dona per descomptat que els territoris del sud s'han de posar al servei dels mercats internacionals de matèries primeres perquè nosaltres hem d'explicar la tecnologia. Sí? Això s'ha de posar en qüestió. Hi haurà una escala, i no, segurament no és l'escala en la que s'està proposant ara mateix. No? I dues coses més per acabar, dic-me la memòria, m'adoniran. Ah, sí, la guia de decreixement i comunitats intenta activar els desitjos decreixentistes. Sí? És tot un repte. Val? Perquè o sigui, no podem plantejar el decreixement només com una mena de penitència, sí? Sinó que hem d'activar coses en positiu, desitjos decreixentistes. I aquests desitjos decreixentistes venen bàsicament perquè tu estàs connectat amb una comunitat que fa el mateix que tu. Si no, és molt complicat. Una part, i a més, no té massa sentit. Tu sol et poses allà a fer una dieta de consum. No? Hi ha experiències d'aquestes, però realment jo crec que el desig, o creiem que el desig de ser decreixentista neix precisament de tenir aquest teixit comunitari que el suporti. I l'últim, l'esperança, sí? Que malgrat tota la dificultat de tot com està, és el tema de militar en l'esperança. Sí? No? L'Àngela Davis va dir una frase molt interessant fa poc a Barcelona, que deia això de la disciplina de l'esperança, que els activistes havien de prendre l'esperança com una disciplina del nostre activisme polític. Sí? I això és un repte perquè sabem, no?, com ha estat tot el panorama internacional. Però alhora la guia vol activar tant aquests desitjos decreixentistes com aquesta esperança activa, no?, i aquesta militància en l'esperança. Vale? Després d'aquesta petita missa de diumenge.